Simplement fer menció, perquè crec que és important de cara als municipis, als 311 municipis de la nostra província, que posem en valor que s'aprova ja el catàleg per un import de 130 milions d'euros i que els dos dictàmens que venen a continuació afegeixen 50 milions en el Pla de Resiliència 3.0 i també en un complement de 50 milions per tot el que fa referència al programa de renovables 2030. Són qüestions que hem anat parlant, que coneixen tots els grups polítics, que van destinats directament a donar servei i ajudar els municipis. És el nostre dia a dia. Crec que aquesta administració ha fet un gran esforç en aquest mandat tan difícil i tan complicat de posar com a prioritat els recursos que van destinats directament als